Deixeu-me saludar un moment a Muriel Casals d'Òmnium, que com ara recordava l'Àlex Salmon aquí a la taula, hi ha alguna portada, senyora Casals, bon dia i bona hora, que deixa molt clar que vostès quan bon es van bon asseure a, a, a la reunió d'ahir van dir no ens aixequem fins que sortim d'aquí amb un acord. Mm -hmm. Sí, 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 sí. Per tant, vostès són... Som... i els, tots els que hi érem. Uh, vostès són en part responsables de l'acord o en part responsables d'evitar el desacord? Nosaltres ens agrada sentir que som en part, en una part petita, eh, responsables de l'acord, com nosaltres som responsables que hi hagi un acord creixent entre la nostra societat, entre els nostres conciutadans, en el desig de construir un nou país. Què creu que ha passat més en la decisió final, senyora Casals? Els càlculs de potser qui, qui pensa, les enquestes que es puguin tenir, de que unes eleccions ara no donarien el resultat que busquen els partits que estan per la independència, el clima de crispació i de, i de baralla i de retret públic que va forçar d'alguna manera tant Oriol Junqueras com Artur Mas a demanar disculpes, només començar les seves compareixences, és a dir, que barallats d'aquesta manera era impossible arribar a acords al març. Què ha passat més? Jo crec que el que ha pesat més és que hi ha un objectiu comú que és eh, avançar definitivament hi ha ja, cap a la independència del nostre país i que aquest objectiu comú és molt més fort que les desavinences, que les discrepàncies, que d'altra banda és normal, és natural que hi siguin els partits polítics eh, i el joc democràtic és entre diferents forces que són diferents precisament perquè defensen interessos que no són del tot eh, coincidents. I, aquest, i aquesta és la gràcia de la democràcia. Però també la gràcia de la democràcia és que en moments en què hi ha un objectiu compartit tan important com el que tenim al davant aquests moments, doncs eh, partits que no veuen les coses exactament de la mateixa manera es posen a treballar conjuntament, com han estat fent, com han estat fent. Aquestes últimes setmanes hem vist les desavinences, però hem de veure totes les coses que s'han fet, tota la construcció, tots els passos importantíssims que hem estat fent els darrers anys. El 27 de setembre és la data, per tant, diguéssim que, que és la data definitiva. El ciutadà podrà expressar les urnes el que, el que li sembli. Què farà Òmnium en aquests me nou mesos? Com s'ho plantegen, senyora Casals? Doncs nosaltres farem el que hem estat fent aquests darrers mesos, ara amb un calendari fixat, que és eixamplar la base, eixamplar la majoria sobiranista del nostre país. Nosaltres sabem que l'objectiu de la independència de Catalunya és un objectiu guanyable, però sabem que és un objectiu que no està clarament guanyat encara i que la nostra tasca, que no és una tasca política de primer ordre, sinó que és una tasca, podríem dir, parapolítica o prepolítica, eh, de base, eh, la nostra tasca consisteix en convèncer més i més ciutadans del nostre país que val la pena embarcar-se en aquesta aventura de construir un estat independent. I també explicar als que no ho volen que tindran la vida confortable, que viure en un país on la majoria està satisfeta amb l'estructura política que hi ha, que és la de tenir un estat, és més agradable que viure en un país on es depèn d'una manera dura d'un estat que massa vegades és un estat hostil, que és el que passa en aquests moments amb l'estat espanyol. Les llistes separades, senyora Casals, i, per tant, la concurrència eh, ordinària a les eleccions, eh, són, una bona, són una bona decisió per Òmnium? Òmnium sempre hem dit que per nosaltres, que no som estrategues polítics, l'important no és tant eh, quina fórmula s'aplica, sinó que aquesta fórmula sigui resultat d'un acord. Per tant, si ara l'acord és amb llistes separades, nosaltres treballarem amb aquesta base eh, a partir d'aquest acord. No cal dir que nosaltres el que farem és donar el màxim suport a qualsevol de les llistes que defensi d'una manera clara el projecte de la independència. Senyora Casals, gràcies per atendre'ns també aquest matí, l'endemà de la reunió on, on, vostès, eh, on vostè hi era present. Jo li preguntava abans a la senyora Forcadell com havia estat en fi, el, el, el clima, l'ambient d'aquesta reunió, si era distès i si, si hi havia hagut tensió. Què els, sí. els van donar de menjar? Suposo que us ha dit que sí. Re, de menjar, re. Què en diu ara? Jo sóc una persona que... Re? Jo soc una persona que sempre, sempre tinc gana. No, van ser amables, ens van oferir aigua i cafè, però no ni una galeta. Els van fer passar gana, m'ho diu de veritat. És que no hi ha diners. Home... I no, no hi ha... no. Unes avellanes, una cosa energètica, petita. Exacte, sí. Jo en algun moment pensava això que dius, unes avellanes, unes ametlles. No, no, no. Oh. Doncs escolti'm, amb la panxa buida, però finalment es va sortir sí. amb, un, amb, amb un acord. Gràcies, senyora Casals, i bon dia. Això ho fan.